Per la manera com parlo, sovint me pregunteu d'on soc i jo sempre responc que soc d'Ulldecona, de les Terres de l'Ebre. No sé si n'has sentit a parlar o si hi has estat mai, però pensant a fer un vídeo per explicar-te d'on vinc, he arribat a la conclusió que no t'he de parlar només jo, sinó diversos falduts, que és com us diuen a la gent d'Ulldecona, que estimen el nostre poble i que el coneixen millor que ningú. I ha resultat que he après molt sobre les meues raïls i he redescobert el lloc que m'ha vist néixer i créixer una bona part de la meva vida. Ulldecona té una història que deixa qualsevol visitant sense paraules, una història que comença fa uns 9.000 anys amb unes de les pintures rupestres més importants de Catalunya, que continua fa 1.700 anys amb l'olivera datada científicament més antiga del món, una ermita màgica, un castell estratègic, una plaça de l'església que t'atrapa i un ajuntament que abans era un convent. Tot això a banda d'una oferta gastronòmica espectacular i natura que no te l'acabes si vols gaudir a l'aire lliure. Així que fem una volta i anem a parlar amb alguns falduts perquè m'expliquen coses d'allò més interessants del meu poble. M'hi acompanyes? Aquí, a la Serra de Godall, on se troba l'actual ermita de la Pietat d'Ulldecona, tenim un tresor prehistòric espectacular, unes pintures rupestres amb més de 9.000 anys d'antiguitat. Sí, ho has sentit bé, 9.000 anys. Els primers habitants d'època prehistòrica van voler deixar constància de la seva existència en un conjunt rupestre excepcional en l'àmbit català i europeu. De fet, són tan importants que van ser declarades Patrimoni Mundial per la UNESCO. I saps què és el més interessant? Que a Ulldecona pots veure l'evolució d'aquest fenomen rupestre, des de les primeres pintures de finals del Paleolític fins a les més modernes, de l'edat dels metalls. És com si el temps hagués quedat atrapat aquí, en aquestes balmes. En definitiva, una joia. Però millor que mos expliqui els detalls algú que en sap molt més que jo. Nete mos acompanya a visitar alguns dels abrics d'este conjunt rupestre excepcional. Això són llocs rituals, com a la majoria de cultures, els llocs rituals sempre estan en altura i no són llocs per a viure. Evidentment, clar, aquests llocs no és que hagin canviat molt des de l'època, sí que ha canviat el paisatge, però aquesta gent sí que viuen més a llocs més fàcils. Intuïm que vivien no al fons de la vall perquè s'inundava, sinó a les faldes, com Ulldecona. O sigui, els primers falduts ja devien ser aquesta gent que vivien a les faldes de les muntanyes, que en un primer moment són seminòmades i cada vegada se van tornant més sedentaris perquè comencen a viure més de l'agricultura i del pastoreig. Les pintures mos expliquen una història, com vivien estos primers habitants d'Ulldecona, què menjaven, quina roba portaven, quins rituals tenien. Són com un llibre gravat a la roca abans que s'inventés l'escriptura. Vegem què mos explica esta gran obra prehistòrica. Pues moltíssimes coses, perquè el curiós de tot és que són pintures, la majoria, sobretot en l'abric número 1, que són pintures naturalistes, i que la gent se pintaven tal com eren. O sigui, i damunt estan pintades en escenes que tenen un estil narratiu, com esta, que és la llegenda més antiga de Catalunya, que és com una gran casualitat, no? Que s'hagi conservat quasi completa, i que hi hagi una escena vol dir que hi ha personatges fent un tipus d'acció, o sigui, que les figures surten en plena acció. Surten els caçadors, surten empentinats, surten en la seva roba, surten els arcs en les fletxes, surten corrent, surten els animals corrent, surten els caçadors fent una estratègia de cacera en els animals que ja van ferits, i això mos apropa a les tècniques de cacera, a la tecnologia que utilitzaven, a l'estètica, a la diferència entre els caçadors i els més importants i els que no ho són, al tipus d'animals, que són molt pareguts als que podem trobar a qualsevol bosc com els d'ara, els personatges així com molt més curiosos, com lo bruixot, com una figura femenina, i també tenim figures que no tenim ni idea de què signifiquen, que tenen un simbolisme que se mos escapa. Però el curiós és que mos apropa de primera mà, com si fos un llibre obert, com si fos un vídeo, a lo que seria seqüències de la prehistòria. Volem dir, estem a la prehistòria, però això ja, el bo és que la rupestre llevantí té esta funció narrativa, o sigui que ja és com un preàmbul de lo que seria la història, un preàmbul de lo que seria l'escriptura, però pintat en escenes que ens expliquen coses d'una societat que fa tants de mil·lennis que si no, no tindrien tanta informació. Això és l'escena de l'abric 1, el que diem la llegenda més antiga de Catalunya, no hi ha res que se li pugui comparar en el nivell de conservació i en complexitat, perquè ens mostra una estratègia de cacera. Veu que els animals van corrent en aquesta direcció? Això, després mires al voltant i després resulta que pots entendre que això va passar aquí, i sobretot que això devia ser un fet molt important, que ells ho recorden, ho pinten aquí, ja tenen aquest lloc com a lloc d'identitat cultural i continuen venint aquí durant moltíssimes generacions
tenen això com a base de la seva societat, com a part de la seva cohesió social, i van afegint, repintant, posant diferents aspectes, perquè bueno, és com les llegendes que tenim nosaltres ara, o sigui, que poden anar evolucionant al ritme de la societat i poden anar canviant, però sempre respectant un fet que va passar aquí, que devia ser una cacera, podria ser idealitzada, ¿vale? Perquè els animals normalment no són tan grans, però clar, això ja mostra que ells volen quedar bé al seu futur perquè d'alguna forma pinten uns animals molt més grans del que són i ells se pinten de forma supervalerosa. Volem dir, volem passar a la posteritat i volem ser recordats d'una forma quasi heroica, i aquí està la mostra. I aquestes pintures se troben a la mateixa serra i a només uns metres d'un dels llocs més meravellosos d'Ulldecona, l'Ermita de la Pietat. Meravellós per la vista, per la brisa, per l'edifici espectacular i per l'ambient agradable que t'envolta quan passes una estona aquí dalt i prens un refrigeri a l'ombra en un dia calorós com avui, gaudint de l'entorn natural. Penses que és casualitat que esta ermita es construís aquí, al costat d'unes pintures prehistòriques? Escoltem l'opinió de Nete. Jo personalment crec que no. Crec que no, i tot dona a pensar que no. Hi ha tesis doctorals de doctors en prehistòria que això anomenen un santuario cazadero. És un lloc que ja funciona primer com a lloc per a caçar, però després funciona com a lloc ritual, d'identitat cultural, com a lloc que gent que ve aquí o cultures que venen aquí pinten les seues escenes, perduren moltíssim en el temps, pensem en el que tenim ara aquí, que són estem passant per baix de 9 abrics, i que són de cronologies bastant diferents i que després tenim l'ermita. Per tant, hi ha d'alguna forma alguna raó que porta a la reutilització d'aquest lloc per a una mateixa funció. No per a viure, però sí d'un lloc de forta identitat religiosa, de forta identitat cultural d'una determinada societat que evoluciona en el temps. Avui, l'Ermita de la Pietat no és només el punt de partida per veure l'art rupestre o visitar el centre d'interpretació que l'acompanya, sinó que s'ha convertit en un espai totalment equipat per celebrar esdeveniments de tota mena, fins i tot té un alberg per passar-hi la nit. I ara et porto a un altre punt clau del poble que no et decebrà. Anem-hi a peu perquè és una de les meues caminades preferides. Si em preguntessin quin és el símbol d'Ulldecona, jo diria el castell. I no només perquè surt a l'escut, sinó perquè és l'element més representatiu de la silueta del nostre poble. Per a mi, el castell és mirador, és desconnexió, és natura, família, records d'infantesa, és arribada al poble, a casa. Significa una llarga llista de coses i segur que amb la majoria dels falduts en comparteixo alguna. Si, a més, desempolsem una mica la seva història, descobrim que ha estat un indret importantíssim durant molts més anys dels que podem imaginar. Hi han passat ibers, romans, sarraïns, cristians i, justament, durant la reconquesta cristiana, el castell d'Ulldecona va ser clau per la seva situació estratègica. Sí, perquè controla el que és tota aquesta vall, tota la foia d'Ulldecona, i des d'aquí controla tot el nord de lo que era en aquells moments la taifa de València o de Dénia. És estratègic este punt a l'època cristiana per a començar les campanyes i anar cap a baix, cap a València. És el punt d'encreuament. I tant és així, aquest punt estratègic, que és Ulldecona, la convertirà en la 5a població més important de totes aquestes comarques, perquè és una població de pas. Fins i tot, que molta gent ho sap, les firmes dels casaments de Juana la Loca i Felipe Hermoso se van firmar a l'església d'Ulldecona, perquè estaves al mig del camí que anava de València a Barcelona. El conjunt que podem visitar actualment és, a parer meu, d'una bellesa extraordinària. L'evocadora església de Santa Maria dels Àngels, les torres rodona i quadrada, les restes arquitectòniques, i tot això abraçat per unes precioses muralles defensives. Paco mos explica quina funció tenien les dues torres emblemàtiques del conjunt. Completament de defensa. Ja dic, estem a la frontera i tal, així ho tenim escrit en escrits de l'època en què ens diuen que està el riu Ulldecona, que en aquell moment és la frontera natural, i per tant el que veiem en aquesta torre té aquesta apertura que és l'entrada. Per tant, ja posen les entrades bastant dificultoses, realment té una amplitud de visió perfectament per a control de territori, i és això lo important que té. Controla el riu i controla tota l'altra part, en aquest moment que això és frontera, l'altra part que és sarraïna.
Fer un passeig per l'exterior és com fer un viatge al passat. Quan era menuda, totes aquestes restes arquitectòniques encara no s'havien descobert. Veure-les ara al cap dels anys i contemplar els vestigis de diferents èpoques d'ocupació humana me pareix fascinant. Unes restes que mos parlen de com estava configurat l'espai i com era la vida quotidiana aquí. Per exemple, al pati d'armes se va trobar esta estructura circular amb pedra refractària al centre, un material rogenc que té molt d'òxid de ferro i resisteix temperatures elevades. La forma i el tipus de pedra mos indiquen que es tractava d'un antic forn del segle XIV en plena edat mitjana. Just al costat hi ha una llar de foc i una pica de pedra. Els tres elements, entre altres vestigis, mos permeten saber que aquí hi havia la part de la cuina i dels forns. I veus la torre de darrere? És andalusina. Quina meravella observar esta mescla d'èpoques. Paco mos mostra també els estables amb la menjadora. No m'havia plantejat mai que la mida d'un estable ajudés a fer una estimació del nombre de cavalls que hi havia en un lloc i, per tant, del nombre de persones nobles que hi habitaven. I després de gaudir d'esta passejada a l'aire lliure, entrem a la gran torre quadrada, també anomenada Torre de l'Homenatge, símbol del nostre poble. Només accedir-hi veiem com eren les antigues cisternes del primer castell que van fer l'any 1190, amb un sistema d'allò més enginyós per mantenir l'aigua emmagatzemada neta i fresca. Si fas la visita al castell, veuràs que l'explicació és interessantíssima. Comencem a pujar i a descobrir noves estances, com la sala dels cavallers, un espai per al replegament i la reflexió, i el refectori, on devien menjar. Continuem pujant fins a arribar a la sala noble. Com el seu nom indica, esta era per als alts mandataris, com el comanador, el prior i el mariscal de camp. És una sala més gran i diàfana, amb un arc preciós al mig, i hi destaquen la porta d'entrada principal del castell i esta finestra coronella romànica. Són frares. Han fet els vots d'austeritat i de pobresa. Per tant, no poden mostrar opulència, ni poden mostrar poder. Però aquesta finestra denota noblesa, no? No té decoració, però això sí que marca que aquí viu el senyor comanador. Per tant, li tens que pagar els impostos. Abans d'emprendre l'últim tram d'escales, mos fixem en un detall a les pedres de la paret. Les marques de pedra de piquer que tens la creu de Malta en les 8 puntes, que signifiquen les 8 beatituds, i que justament aquí tenim gravades les 4 barres. Aquestes 4 barres que ens indicaran que pertany a la corona d'Aragó. Les marques de pedra de piquer funcionaven de tal manera en què cada un al dia anava treballant pedres i les anava marcant. I al final del dia, per les pedres que feien, cobrava el jornal. Pugem una mica més, ara per una escala molt estreta que mos porta fins a la joia de l'edifici, lo terrat del castell, amb una vista de 360 graus de tot este extens territori que mos ajuda a entendre la importància estratègica del nostre castell d'Ulldecona. Començarem per lo que la vall que veiem, on està situat el poble, Ulldecona la Nova, Ulldecona de Sant Lluc, que al costat té tota la foia. Tota aquesta foia que possiblement ha donat el nom d'Ulldecona. Este nom que anara per a Himskuna i que alguns lingüistes, alguns historiadors i investigadors ens diuen que aquest cunà vindria de lloc en aigua. Per tant, tindríem la foia d'Ulldecona i el riu Ulldecona, que serien aquests llocs en aigua, que un lloc en aigua és un lloc per a la vida. Què és el que més te fascina del castell i de la seva història? Tot el que simbolitza. En aquesta recuperació d'aquest patrimoni, d'aquest castell, que és el símbol. Quants de tots nosaltres, quan estàs fora i estàs arribant al poble i dius mira, ja estic a casa, que veig el castell. No fas la referència a altra cosa que en aquest punt, aquesta talaia de mira, de vigilància, que ens dona la referència d'on està el nostre poble. Realment, les nostres vides moltes vegades estan marcades per símbols i mirar tot aquest territori, si sabent una mica d'història, te'n vas des de l'època d'aquestos preibèrics, per dir-los d'alguna manera, fins als nostres dies tens tota la història contemplada davant dels teus ulls. Per tant, veure els teus orígens, veure el teu futur, realment veus d'on sortim i cap a on anem. Però Ulldecona no és només els seus voltants, també és els seus carrers i especialment la seva plaça. Tenim un centre històric fantàstic, en una plaça porticada que, a veure, no dit per natros, però és l'enveja de moltes poblacions veïnes.
La plaça de l'església d'Ulldecona és nucli, punt de trobada, de celebració, lloc per prendre alguna cosa, per fer petar la xerrada. Los porxos, l'espectacular casa de la feligresa d'estil modernista i l'església de Sant Lluc la converteixen en un indret realment especial, carregat d'història i en l'actualitat ple de vida. Joan Roig mos explica els inicis d'este temple gòtic que va suposar també els inicis del poble aquí a la vall. Ulldecona va ésser del castell a l'any 1274 per fer la vila aquí baix i 6 anys després baixen i formen aquesta nova parròquia. Aquesta nova parròquia se l'anomena Sant Lluc d'Ulldecona, que en un principi també dona nom al poble, que es deia en un principi Sant Lluc d'Ulldecona, perquè està dedicada a l'església a Sant Lluc. És una vila que comença a l'edat mitjana a créixer molt per la seva situació geogràfica i llavors senten la necessitat, 100 anys després, de fer una església nova, però en aquella època ja es fan les esglésies d'estil gòtic. A més, a dins mos mostra un escut molt especial. I aquest és l'escut més antic de la vila, que està dins d'un cairó. Quina antiguitat té aquest escut? Doncs 1440, una cosa així. L'església mereix una visita, així com també l'Ajuntament. Sé que visitar un ajuntament pot parèixer una proposta estranya, però és que veure el preciós claustre de la Casa de la Vila d'Ulldecona val la pena. I dic claustre perquè l'actual edifici del segle XVIII va ser un convent de frares dominics que va tindre una importància cabdal per a la població d'Ulldecona, entre altres coses per això que mos explica Joan. Els nobles també podien col·locar els seus fills que no eren els hereus. Manera de tindre el prestigi social, de tindre un frare dominic. A més, tenien una monja i un frare i tenien diversos fills col·locats en aquests 2 convents que tenien a Ulldecona i no els calia sortir tampoc del poble. Els tenien ben situats a casa. Quan Mendizábal va fer la desamortització l'any 1835-36, tots els béns de l'església van sortir a subhasta i es van vendre. El convent de Dominic se va desamortitzar. Aquest edifici se va quedar el que és el si del convent per a l'Ajuntament i fer-se després Ajuntament. El poble d'Ulldecona està estretament lligat al món de l'oli. De fet, té 2 actius patrimonials oleícoles que mereixen una visita. Un és un edifici, l'actual oficina de turisme, i l'altre és el Museu Natural de les Oliveres Mil·lenàries de l'Arion. Acompanya'm a un edifici modernista que va encarregar el Sindicat Agrícola d'Ulldecona per fer el primer molí cooperatiu del poble, que en aquell moment va ser un dels més moderns del territori. A veure, la veritat és que és un autèntic privilegi treballar en un dels edificis també més singulars que tenim al municipi, no? És una joia del modernisme per un deixeble de Gaudí, com va ser César Martinell, va venir aquí a les Terres del Sud i es va fer l'agost, com se diu. Aquí va fer 3 edificis i un és este, del 1923, és tot un referent de la indústria catalana, no?, de principis del segle XX, en este comerç que va llaure tan important i que encara avui en dia mos queda, no?, com és tot el que és la cultura de l'oli d'oliva, no? En la reconstrucció de l'edifici s'han conservat molts dels elements originals. Només entrar-hi mos donen la benvinguda les grans moles de pedra i les premses. A la sala contigua trobem les piques de decantació per separar l'oli de les aigües brutes i després hi ha els trulls semisoterrats que actualment estan oberts per facilitar-ne la visita. És un autèntic luxe treballar un lloc així, quan veus que la gent entra i fa «Ai, que xulo! I què és això?» Dius «Va, que t'ho ensenyaré», i la gent se queda, clar, és bonic treballar a un lloc on ja comencem el que dius en bon peu i on ja te pots fer una idea, no?, de lo que veuràs, no?, de que Ulldecona no és poca cosa, és un municipi molt potent. Ulldecona i barris. A més, vivim en un entorn natural privilegiat, no?, que compta amb una de les concentracions més extenses d'oliveres mil·lenàries, per exemple. Les oliveres mil·lenàries són autèntiques escultures vivents, que és poca broma, és patrimoni viu. És que passejar enmig d'aquestes oliveres monumentals
en si és una vivència, i si hi ha el colofon, ja fas estos tasteigs d'olis, no? al mateix Vilà. Com abans de tot això la gent ve aquí i ja se'ls fa com una introducció, jo crec que se viu realment una vivència, no? Estic d'acord amb Carme que passejar pel Museu Natural de les Oliveres Mil·lenàries de l'Arion és una experiència única. El lloc, l'ambient, l'olor, els troncs caragolats com si fossin escultures. I després tenim l'exemplar estrella del conjunt, la farga de l'Arion, també coneguda com la farga del Fondo, que és l'olivera datada científicament més antiga del món. Ara mateix té més de 1.700 anys. Realment sí que tens una vivència de lo que és la natura al municipi. Claro, no hem de desmereixer tampoc esta fantàstica serra de Montsià, no?, que dona nom a la comarca, esta increïble també serra de Godall, esta folla, no?, esta vall, en esta riquesa natural, en estes basses, en esta fauna. Ve moltíssima gent a fer escalada, a gaudir de la via ferrata que hi ha aquí al Montsià, a fer el gerre, a 92, no? Este sender de gran recorregut, que sabeu que va del nord de Catalunya al sud. Crec que estem realment en un entorn privilegiat. Una de les coses que jo sempre dic que és per a que reflexionéssim, que estem en un lloc que és un paratge sumament impressionant, perquè si penseu bé, estem rodejats del Parc Natural d'Esports, detrás del Montsià tenim el Parc Natural del Delta de l'Ebre i al fons detrás tenim el Parc Natural de la Serra d'Irta. Per tant, què millor que estar al mig de tot aquest entorn. I en aquest entorn privilegiat és com vull acabar el vídeo, en plena natura, en un lloc que representa el privilegi de viure a Ulldecona. M'endinso a la Serra del Montsià, que els falduts sempre tenim present, per mostrar-te un paisatge que no té pèrdua. El camí de la Torreta és una de les meues excursions preferides. Masos, ruïnes, bancals amb màrgens de pedra seca, antigues basses d'argila i cisternes, i en arribar al cim, el més alt de la Serra del Montsià, a 764 metres d'altitud, una imatge que es queda gravada a la retina. Una vista espectacular de la punta de la Banya i gran part del Delta de l'Ebre. I a l'altre costat, la vall, lo poble, lo castell, la serra de Godall, los ports. Una meravella. Quan te pregunten d'on ets, no et limites a dir el nom del teu poble o de la teua ciutat. Coneix les teues raïls, coneix la teua identitat, escolta tot el que t'expliquen dels teus orígens i ajuda les altres persones a conèixer la terra que t'ha vist créixer. Gràcies per quedar-te fins al final i conèixer la meua.